Només uns segons per dir-los que al llarg de la meva experiència m'ha tocat moderar diverses taules rodones. Jo diria que és la que he moderat d'una manera més còmoda, i a la vegada que també he tingut un major interès o m'ha despertat un major interès. En primer lloc, perquè no he hagut de fer el que fan sempre els moderadors, que és treure targetes verdes, taronges i vermelles. Ho han fet magníficament. S'han ajustat tan bé el temps que han acabat abans del previst, cosa que no havia vist mai. D'altra banda, perquè quan vaig fer l'intent de repartir joc i de coordinar, em van dir que tranquil, que ja ho havien fet i ho han demostrat. Ells ho havien parlat, ho havien treballat. I en darrer terme, perquè tot i que em considero una persona interessada per tot això que estem parlant avui i fins i tot que alguna cosa en sé, doncs també m'han deixat molt bocabadat, m'imagino que com alguns de vosaltres, les tres intervencions per alguns dels missatges o de les notícies o de les consideracions que han fet. Per tant, volia deixar constància pública d'aquest fet i espero que es torni a repetir, però segur que serà molt difícil. Els agraeixo també aquest esforç que els deia d'ajustar-se en el temps, perquè això ens dona possibilitat de fer el que volíem fer, que era d'obrir el debat i de plantejar tots els dubtes, totes les opinions i de fer les aportacions que considerin convenients. Per tant, a partir d'ara tenen vostès la paraula, els demanaria doncs, que demanin, que els hi acostaran el micròfon i si us plau, si poden dir el nom, el seu nom i el càrrec o el lloc de treball que tinguin. Gràcies, endavant. Hola, bon dia a tots, gràcies per les vostres exposicions, penso que estan molt encertades, són molt pioneres, evidentment, però bueno, penso que hem d'estar tots disposats en aquest repte, vaja. Bé, jo només us volia explicar una anècdota. Jo sóc una dona que tinc un fill de 44 anys i el primer treball que va fer amb ordinador, que tenia 12 anys, li van suspendre l'assignatura. O sigui que, bé, és una experiència que vam viure, no? Clar, ell tenia 12 anys, en té 44, doncs clar, fa anys, eh? I bé, doncs, bueno, és una mica d'exemple, una mica el que explicava doncs, el senyor Ganyet, no? De que les coses han canviat moltíssim i que gràcies a això doncs, aquí estem i endavant. Gràcies. Bon dia, Santiago García Tornel, jo soc pediatre sènior, versió 6.9, vull dir que d'aquí poc temps faré 70 anys, i treballo també a l'Hospital de Sant Joan de Déu. Estic molt interessat en aquests temes i a mi especialment em preocupa els joves, s'ha comentat, ja he arribat una miqueta tard amb el senyor Puello, que els nens ja a partir dels 11 anys ja tenen mòbils. Ara estic organitzant una jornada mèdica al mes de maig a Berga, en què plantegem, el títol és Sexe, drogues i WhatsApp. És a dir, veure els riscos i problemes que tindran tots aquests joves, com ha dit el senyor Benach, tot aquest futur digital que tenim. Aquí a la sessió es parla, bueno, a l'article 2, de que els pares tenen de tutelar els seus fills, però hi ha, jo crec que es pot considerar, que hi ha els pediatres, i presentarem una recomanació, de que el nano no podria tindre un mòbil intel·ligent sense tindre un permís, com per tindre una moto, per tindre un vehicle, com per tindre un explosiu, una pistola. És a dir, avui dia no el mòbil, sinó el mòbil intel·ligent es pot convertir en una eina molt perillosa, i de fet s'està convertint en una eina perillosa per atacar o per defendre dels altres. I no solament els pares tenen de tutelar, però també hem de protegir el nano d'alguna manera respecte a les seves competències digitals, com per exemple hi ha l'ACTIC, que de la Generalitat de Catalunya és la on es dona permís per a una persona saber si és competent amb la seva activitat digital. És clar, aquests joves avui dia, d'aquí un temps, probablement tot això estarà regulat, però ara no hi ha una regulació. El seu currículum se l'estan fent ara, de petits, i quan arriben a ser més grans, després, quan busquin feina, probablement tot el que han posat en aquest entorn digital que s'ha parlat aquí també, doncs probablement es trobaran en un problema.
Jo crec que tenim d'ajudar els pares a que d'alguna manera puguin tindre una eina que els ajudi a saber si el seu fill, malgrat totes les pegues, pugui ser competent digital i no es trobi en una situació com veiem ara, que ara un problema, per exemple, que està succeint i que jo estic treballant amb ell és la ciberassetjament al professor. És a dir, ara el que té el poder és l'alumne, del professor que és més incompetent digital es troba moltes vegades en situacions problemàtiques. Sí, m'ha semblat una intervenció molt interessant. Jo li he de dir que quan preparàvem conjuntament amb Ernest Benach aquest llibre que s'ha esmentat abans, jo vaig ser en una sessió precisament a Sant Joan de Déu perquè també ens interessava i m'interessa molt el tema de la gestió del dol i com, per exemple, doncs el dol també es pot realitzar digitalment. Jo crec que planteja vostè un assumpte d'una gran importància. Jo a vegades he dit, jo tinc alumnes a la universitat entre 18 i 19 anys en una assignatura que faig a primer i la meva impressió, a vegades ho dic amb ells, els ho dic, mig rient, la meva impressió és que a alguns encara els falta un pelet de maduresa per gestionar amb garanties absolutes el que suposa un mòbil intel·ligent, perquè un mòbil intel·ligent suposa, vostè ho ha plantejat moltes coses. Jo tinc dues filles petites i per sort encara no em trobo, perquè vostè estarà d'acord amb mi, que no depèn només de la decisió dels pares o tutors, que jo també crec que el mòbil intel·ligent hauria de ser com el ciclomotor, vull dir, però després m'adono i sé i veig i no puc dir gran cosa més perquè ja veurem què em passarà a mi dins de... Ara les meves filles tenen 6 o 7 anys, dins de 3 o 4, que hi ha una pressió social molt intensa en el grup classe a partir d'un cert moment i, com vostè sap, el mòbil intel·ligent ha substituït d'alguna manera el rellotge que abans regalava quan es feia la primera comunió. Vostè ha esmentat un espai que no és fins a cert punt només una xarxa social, però que és extremadament arriscat i perillós, que són els grups de WhatsApp. I els grups de WhatsApp escolars, vostè ha parlat dels riscos per al docent, escolti, els grups de WhatsApp de pares i mares, deixi-ho córrer, que se'n podria fer una antologia o fins i tot una novel·la apassionant. No, seriosament, el que jo coincideixo força amb el que diu vostè, perquè a més m'ha semblat entendre que vostè és pediatre, fins i tot a veure, hi ha una dimensió de fatiga, de dificultat de concentració i de confusió entre el que són les regles del joc del món analògic i el món digital. L'únic que afegiria també és que tot el que puguin fer les famílies o els pares i les mares amb els infants no és el que els diguin. Tots sabem que els infants fan el que veuen fer, no el que se'ls diu. I a vegades nosaltres també som models de mala gestió de les pantalles quan estem parlant amb algú i trastejar la pantalla, etcètera, etcètera. Tinc molt d'interès en la jornada que vostè ha comentat i si de cas, si després és molt tan amable i em pot passar la referència, segur que tenim moltes coses a compartir. Gràcies. Jo per continuar una mica en aquest plantejar preguntes, no? Perquè en el fons el que he fet és plantejar tot un seguit de dubtes i d'interrogants que planen, no? El mòbil no és cap eina perillosa, perquè si ho fos, primer, estaria prohibida i segon, els pares no serien tan irresponsables de regalar-la als seus fills. El que és cert és que un mal ús pot tenir riscos, no? Però, clar, hi ha una contradicció en el que vostè plantejava, en el següent sentit. Qui és més competent digitalment? Un nano de 8, 10, 12 anys o una persona de 40? El nen, segur. Jo recordo que a casa meva, els meus són més grans ja, però a casa meva, que també estem parlant d'una època doncs, en què encara això no estava tan desenvolupat, quan hi havia un aparell nou, qui el muntava, qui el feia anar, qui el programava, eren els fills, no eren els pares. I això que jo soc més aviat, m'agrada tocar botons per entendre's, no?
però és així. Tenen una intuïció diferent a la que nosaltres hem tingut i en aquest sentit, per mi, potser el que manca, i aquest és un dels grans debats de la societat avui, és complementar-ho amb l'educació. És a dir, aquest debat famós del mòbil a les aules, no? Per mi és un debat que és que no té cap sentit. Clar que hi ha d'haver mòbils a les aules, només faltaria, perquè els mòbils formen part de la vida. El que s'ha de fer és un bon ús i s'ha d'explicar bé i s'ha de treure rendiment. És a dir, el mòbil a l'aula no ha de servir ni per fer anar el WhatsApp, ni per navegar, ni per fer el Facebook en aquell moment. Ha de servir per altres coses. I el que és evident és que una màquina d'aquestes, avui en dia, és, i cada vegada ho serà més, i això és progressiu, és d'una potència brutal, però brutal. No estem acostumats, és a dir, només fem anar un 10% d'aquestes bèsties. Imagini's vostè el que podríem arribar a fer. I si aquesta canalla ja pugen, d'alguna manera, amb la intuïció i amb la cultura de tot això, doncs clar, el futur canvia segur. No? Una tonteria, una dada que ahir la nit en un sopar que vam tenir justament parlant, entre altres coses, d'aquests temes, va sortir i em va cridar molt l'atenció. Pregunto, vostès saben quantes vegades una persona de mitjana es mira el mòbil sense fer res? És a dir, només mirar el mòbil per reacció. No sense ni per trucar, ni per fer un WhatsApp, ni per mirar Twitter, res. Només allò... Saben quantes vegades ho fan al dia, la mitjana? No, tu no val. Jo sé la resposta. Digues. 150. 150. Mirem el mòbil 150 vegades al dia sense calè. Que no faria falta mirar-lo. Es comptin les vegades que l'arribem a mirar segons qui. No? Vull dir que això ja és un apèndix nostre. Llavors, podem admetre-ho i per tant adaptar-nos i per tant treure-n'hi el màxim profit i rendiment i girar un positiu, o podem tenir molts dubtes, que els dubtes estan bé per resoldre qüestions, però que el temps corre, no? Jo en aquest sentit tinc seriosos dubtes de que en aquest sentit doncs no estiguem de vegades a l'alçada amb determinats debats que estem plantejant, no pas pel que deia vostè, sinó en general. Sí, jo també faig un apunt, molt interessant la intervenció i el títol de la trobada que fareu, Sexe, Drogues i WhatsApp, trobo que està molt, molt ben trobat, i també si ens informeu, perquè potser si podem venir vindrem, o en tot cas estarem atents. Jo seguiria amb això que diu l'Ernest, el mòbil, en general la tecnologia no és ni bona ni dolenta. Una escopeta pot servir per matar gent, però pot servir per caçar i menjar. Llavors, no és bona ni dolenta, però no és neutra. Per tant, hem d'estar molt, molt atents. I sense culpabilitzar els pares, o els que són pares, moltes responsabilitats dels pares. O sigui, el dir al pare que diu, nen, no fumis, nen, fumar és dolent, no. O sigui, el que està sopant a casa amb la tele engegada i el mòbil, encara que sigui de feina, una cosa molt urgent, però allà amb els grups de WhatsApp, això és fatal, jo crec. O el trobar-se una sèrie d'amics per sopar i tots treure els mòbils i que s'acabi la conversa. Per tant, tenim molta, no diria culpa, però sí responsabilitat. I és el que ha dit ell, molt ben dit, els infants fan el que veuen fer, no el que els dius que has de fer. Si a casa els pares llegeixen, els fills llegeixen. Això està estudiat, demostrat i quantificat. Una anècdota sobre això. Els pares que som sensibles a això, perquè ens hi dediquem, perquè ens interessa o perquè som tecnòlegs, tendim a donar el mòbil, l'smartphone, a una edat més avançada als nostres fills. Si estudieu els pares que es dediquen a aquest àmbit, estudis que es fan a Silicon Valley, a gent del sector, doncs els fills comencen a tenir mòbil o smartphone, això que deia vostè, a partir dels 12, 13, 14 anys. En els pares que, la gran majoria que tant els hi fa o que no valoren o que senzillament van amb o cedeixen més fàcilment a la pressió social, a partir dels 10 anys el nen ja té el seu mòbil. Hi ha un moment crític en la vida dels mòbils, que és quan surt una nova versió del mòbil i el pare o la mare es canvien el mòbil, o bé perquè ja és vell o perquè volen anar a l'última, i aquell passa a mans del nen, del fill. No li faré contracte, però bueno, que el faci servir amb el wifi. No, escolti, això té una càmera que el mira. Això té una càmera que el posa al centre, allò que dèiem que sempre estem publicant. Doncs el primer que fa un nen és fer-se fotos i passar-se una tarda posant-se ell com a centre del món. Que això, dius, home, és que està fent fotos, està estudiant fotografia, que bé, ha après a enquadrar i a emmarcar i a composició. No,
O sigui, ha après a posar-se ell com a centre del seu univers. Vigilem amb això. Això ho sap vostè molt millor que jo. Per mi hi ha aquesta educació dels fills, però molt important l'educació dels pares, els hàbits. El tema de buscar feina que deia vostè, lo de la petjada digital, que allò, els que ens trobaran les fotos de quan amb una festa de borratxos a Facebook, no passa res, perquè el que ens donarà feina també les hi té. O sigui, al final, vull dir, ara ens sona una mica estrany a nosaltres, però la generació dels nostres fills, que ja no han viscut la intimitat com l'han viscut nosaltres, com la vivim nosaltres, sinó que ells viuen una extimitat, diguéssim, escolta, jo em vesteixo no perquè em veguin bé els meus amics, sinó per sortir guapo les fotos de l'Instagram, per sortir a la nit. Jo crec que això és menys preocupant. Però les dues idees, per mi, la tecnologia no és bona ni dolenta, però sí que és cert que no és neutra, i l'educació comença pels pares. O sigui, l'educació comença per parar bé taula al vespre a casa. Per mi és fonamental això. I parar bé la taula vol dir que no hi ha el mòbil, que no hi ha la tele, que la gent parli del que ha passat del dia, del que ho fet, del que és divertit i del que no. I en tot cas, el que diu el Miquel, els fills fan el que veuen fer a casa. L'anècdota, si voleu, per acabar, l'Steve Jobs, quan va treure l'iPad, li van fer una entrevista, escolta, els seus fills van estar molt contents perquè tenien iPads a casa i tal, i el tenien abans de que sortís. Diu, no, els meus fills no tenen cap iPad a casa, tenen llibres. Diu, quan els hi toqui ja el tindran. Llavors, meva experiència personal, amb un fill de 8 anys, que alguns de la seva classe ja tenen algun mòbil d'aquests reciclats, escolta, què tal té mòbil? I tenen mòbil. No, encara no estic en el moment de pressió forta. Però ja m'ho veig venir. I llavors diu, no, tu també en tens. Tens el meu, tens el de la mama, tens un iPad, tens dos iPads, agafa'ls com vulguis, demana-me'ls i els tens. O sigui, mira, tu en tens tres, si vols. Dos mòbils i dos iPads. Llavors, fes-ho servir com vulguis, però demana-m'ho. I llavors, quan demanes, diu, mira, hora de començar, hora d'acabar, o sigui, què faràs? Jugar una partida d'això, cinc partides amb això? Doncs, bueno, quan s'acabi, es tanque. Però sí, no, jo l'entenc perfectament i endavant, i feu moltes més coses d'aquestes de divulgació i conscienciació. Per complementar l'anècdota, fixeu-vos amb la diferència. A casa meva ja he dit abans que els meus fills són grans, vam pactar que tercer d'ESO aprovat volia dir el mòbil. Tinc tres fills, es porten 2 anys de diferència cada un, el primer va aprovar tercer d'ESO i el mòbil, la segona també, la petita ja no va ser possible, perquè tota la classe tenia mòbil menys ella. O sigui que la pressió va baixant, va baixant, va baixant. Si em permeteu, abans el senyor Benach deia, felicita aquesta iniciativa normativa perquè és un pas valent, i en política és complicat fer passos valents o costa molt, i així és. Per completar això, l'anàlisi més del contingut de la llei és més objecte de la segona taula rodona, però ja que estem parlant d'aquest tema, voldria apuntar el següent. L'article 2 i el 3 del projecte de llei regulen respectivament les relacions entre tutelats i tutors, i entre pares i entre pares i fills, i modifiquen els articles corresponents del Codi Civil en aquest punt. Centrant-me a les relacions pares-fills, el que es fa és afegir un apartat a l'article 236-17 que planteja el projecte, i el que diu és el següent. Diu dues coses. Insisteix en primer lloc en la responsabilitat dels pares i en la seva obligació formativa, i en el segon lloc els obre una nova facultat. Diu concretament el següent. Els progenitors han de vetllar perquè la presència dels fills en potestat en entorns digitals resulti apropiada a la seva edat i personalitat a fi de protegir-los dels riscos que en puguin derivar. Aquesta és la primera afirmació. La segona diu, amb aquesta finalitat, a fi de protegir-los dels riscos que en puguin derivar, els progenitors poden promoure les mesures adequades i oportunes també davant dels prestadors de serveis digitals i, entre d'altres, sol·licitar-los la cancel·lació dels comptes actius dels fills amb dues condicions. Sempre que hi hagi un risc clar per a llur salut física o mental, i segona, i havent-los escoltat prèviament. Com que el que es tracta és de promoure aquest debat, jo el que els puc avançar és que en la fase d'informació pública i d'audiència d'aquesta llei, una previsió com aquesta ha merescut opinions divergents, des d'algunes consideracions que consideren que el projecte de llei es queda curt, i que hauria, ja que s'hi posa, hauria d'anar més enllà, fins a d'altres que
que entenen que aquesta regulació és excessivament o podria tenir un punt d'envair excessivament l'esfera d'autonomia dels fills. Cosa que obro a debat, per si volen continuar en aquesta línia o si no en plantegem una altra, però ho dic per d'alguna manera senyalar la dificultat de trobar el millor equilibri entre coses. Endavant. Hola. Bé, moltes gràcies per tots els diàlegs. La veritat és que han sigut molt interessants. Hi ha algunes de les coses que ja heu respost, perquè intentava parlar, però entre vosaltres ja anàveu fent. Jo tinc una sensació que voldria transmetre. És evident que la tecnologia és molt disruptiva, va molt de pressa, i és evident que nosaltres anem molt tard. Tots parlem de la nostra experiència com família, com la societat. Clar, vull dir-te, això ens sobrepassa. I amb la tecnologia va molt, molt, molt de pressa. Mira, jo sóc Núria Ruiz, sóc de l'IDESCAT, sóc dissenyadora gràfica, treballem amb temes de Big Data, sí que hi ha dades que es tanquen, però hi ha altres dades que s'obren. És evident que la tecnologia, hi ha una part que és restrictiva i una altra part que és molt divulgativa i que s'ha d'utilitzar i que és oberta. També tinc dues filles, una de 19 i una de 12. Les dues tenen mòbil, tablet i ja no tenen quasi ordinador perquè ja no s'utilitza. Vale. Aleshores, jo estic a favor de l'ús de la tecnologia perquè és el que ve. El que sí que és evident és que hi ha que ensenyar com utilitzar la tecnologia i això passa perquè els adults que no som nadius digitals sapiguem utilitzar-la. El que no pot ser és que una persona de 40 anys vagi tard amb el tema digital. No pot ser. Aleshores, jo, per exemple, conec l'Android, conec el sistema iOS, conec totes les plataformes que jo personalment tinc ganes de conèixer. Clar, l'administració aquí ha de prendre un paper important. No pot ser que companys o que l'administració no sàpiga encara fer un formulari que no sigui que no es pugui penjar a la web i es pugui omplir. No pot ser que no hi hagi un app per inscriure's en algun lloc. Hi ha que fer un esforç. Això està molt bé, les voluntats digitals, sí, clar, això és un temazo, perquè clar, tot això és tot el que quedarà després de nosaltres. Però a part d'això, jo intento explicar-vos que hi ha una deficiència molt clara en coneixements per part dels que realment acabem fent que els polítics, els pressupostos i l'activitat política quedi plasmada amb la societat. Aleshores, clar, hem d'anar una mica més enllà. Vull dir-te, la política ha de desentrebancar-se amb aquest tema i fer lleis que vagin una mica més rapidetes i cobreixin una mica més les necessitats socials. Jo fa 8 anys vaig patir l'acoso, el ciberacoso, el Messenger, el Facebook. Això ja està passat. Vull dir-te, això ja està passat. La meva filla de 12 anys sap el que ha de penjar, el que no ha de penjar, el que ha de dir, el que no ha de dir. On està l'ensenyament amb una llei, amb una assignatura que expliqui tot això? Que expliqui el que significa deixar una foto, no deixar una foto. Estem parlant encara de coses que, o sigui, la normativa va 8 anys enrere. Això és el que no pot ser. I amb això, si voleu contestar. Sí. Per definició de tecnologia, la normativa sempre anirà enrere, sempre anirem tots enrere. Ara bé, quan parlem de bretxa digital o d'inclusió digital, d'alfabetització digital parlaves ara, la presència a l'aula, una assignatura, jo crec que, jo crec honestament, l'alfabetització digital no és saber de iOS, d'Android, donar iPads a les aules, posar pissarra digital. Això és una condició necessària. Però no és suficient. L'alfabetització digital es pot fer amb llapis i paper, si vols. És una actitud, no és una tecnologia. Però les tecnologies, o sigui, el mòbil, estem parlant de mòbil i aplicacions, però això desapareixerà. O sigui, això té els dies comptats. O sigui, si us hi fixeu en l'evolució dels ordinadors, jo ho esbossava al principi, primer, als anys 45, quan van sortir els primers ordinadors, la gent treballava dins una... Tot això era un ordinador, treballàvem a dintre. Sí, per això. Això és el més important. Faig una mica l'evolució aquesta. Després vam passar a treballar davant dels ordinadors, davant dels ordinadors personals. Ara els portem a la butxaca, els ordinadors. L'internet de les coses
és la ciutat intel·ligent, és aquesta aula que té sensors, eh? Això desapareixerà. Jo no vull tindre tres aplicacions aquí per demanar taxi. Jo vull que quan surti a fora, si sé que no, si el sistema al qual jo he cedit les meves dades sap que no arribo a l'hora, tingui un taxi esperant-me i segurament serà sense conductor. Per mi això és un tema d'actitud, doncs, el tema de l'alfabetització digital. I també discrepo amb tu amb el tema de que no hi ha d'haver una assignatura. Són valors transversals a totes les assignatures que han d'estar presents. Per mi, una assignatura de filosofia, i la filosofia ara té més importància que mai, i les humanitats tenen més importància que mai, ha de tenir part d'alfabetització digital o ha de tenir en compte aquests valors digitals. En definitiva, estem d'acord. I tornant amb el tema valors i amb el tema filosofia, el tema humanitats, i abans ho apuntaves tu, Ernest, que d'aquella llista de 5, els 3 de baix, els pot fer millor una màquina, la part de gestió, la part d'accedir a big dades massives, big data, i treure'n decisions. No ens enganyem, un diagnòstic de càncer el fa millor un sistema d'intel·ligència artificial que té en compte milions de casos i milions de bases de dades i els casos que li han arribat ahir la tarda, que no pas un metge sol tancat amb la seva consulta. Està clar, diagnosi, estic parlant. I també tinc els meus dubtes si els dos primers no els faria millor una màquina, el tema dels valors polítics, vull dir això. En segons quins casos estic convençut de que sí. Però hem d'estar preparats per si passa això. I al final no és un tema de dir nosaltres o nosaltres o robots o nosaltres o tecnologies, nosaltres i robots i com ens repartim la feina, o nosaltres i algoritmes d'intel·ligència artificial i com ens repartim la feina. I està clar que n'hi ha que les fan millor ells, i llavors hi ha, i seguint amb l'analogia del metge, algunes que les fem millor nosaltres. Un sistema d'intel·ligència artificial amb una gran base de dades, amb accés al big data de tots els casos mèdics i patrons d'hàbit de tot el món, pot ser millor en la predicció d'un càncer, o bé, en el cas de lleis, en buscar jurisprudència, en buscar casos, però a l'hora de comunicar a un pacient que té càncer, difícilment hi trobarem algú millor que una persona que ho pugui fer. Per què? Perquè nosaltres som molt bons a empatia, a crear relacions, a la part social, d'acord? Difícilment un algoritme d'intel·ligència artificial et dirà: no es preocupi, el meu germà se'n va sortir i vostè també se'n pot sortir. Hola, bon dia. Soc Consol Cervera i treballo a Empresa i Coneixement portant projectes estratègics. Avui s'han dit coses molt interessants en aquesta taula, totes elles. La veritat és que només voldria fer algunes reflexions al voltant d'algunes de les coses que s'han dit. A veure, la primera reflexió, una miqueta quan parlàvem de que tot corre tant i que anem tant al darrere, quan, sobretot en l'hora de legislar, jo aquí voldria aixecar una llança a favor de que justament quan regules tard, tens la gran avantatge i la gran oportunitat de regular cobrint les necessitats reals. És a dir, no, per tant, aquest jo crec que és una molt bona oportunitat, una manera de veure en positiu que justament sí, anem tard, però que així podem copsar molt més i donar realment que la política, en aquest cas, i la regulació normativa acabi donant resposta a les necessitats reals. Una altra cosa és que si regulem tard i a sobre no cobrim les necessitats, llavors sí que estem de bufetada i realment no és on hem d'anar, està claríssim. No? Però per tant, jo voldria donar aquesta oportunitat, diríem en positiu, de que val la pena regular aquest aspecte en concret en el qual està clar que ens avança molt la necessitat més que l'ordenació. L'altra cosa que també volia dir és que hi va una miqueta lligat al que parlava també el Josep Maria Ganyet, i és que és efectiva, és veritat que els que estem almenys en la generació meva ens hem posat aquí, en aquest món, sense tenir en compte les conseqüències que tot això portava, sense ser en absolut conscients de què significava obrir una compte d'Instagram i començar a penjar segons què. Ens hem posat aquí dintre molt amb la idea de dir: és el món que hi ha, vull ser-hi, no vull quedar fora, i per tant vull guanyar tota la part positiva que té tot això, i no hem tingut un espai de reflexió del que significa segurament tot el que hem
estat fent i que ara et trobes un moment que dius, ostres, tot el que hi ha meu penjat en allà i com sóc capaç d'ordenar això i tal. No? Aquest és un segon aspecte. I un tercer aspecte que volia reflexionar és el fet de que està clar que quan parlem de voluntats digitals, la primera paraula és la que compta, la voluntat. És a dir, l'altre acaba sent un instrument, però el que realment tenim a davant és la voluntat de les persones i aquesta és la que realment ha de tenir el pes important i l'altre és instrumental. Aquesta voluntat, per tant, implicarà que davant de tot el món de notaries, de testaments, d'accions, hi hagi tot un reconeixement d'aquesta realitat i, per tant, són molts els actors que s'han de posar les piles perquè això quedi realment recollit com una voluntat personal, com si fos un bé, tal qual com si fos doncs, el meu pis o com si fos els meus béns materials. Però, a més, aquí hi ha un altre aspecte d'uns grans actors i és que els amos de les plataformes han de ser respectuosos amb totes aquestes voluntats. I què passa quan no s'actua davant d'aquestes grans plataformes? És a dir, nosaltres podem dir no, l'hereu és el que ha de decidir el que es fa amb tot això, etc. Sí, però totes aquestes grans plataformes que no ni tenim accés ni tenim capacitat respectaran tot això i si no respecta, què passarà? Aquest és un altre món, crec, que no sé si la pròpia llei arriba a veure quines accions es poden fer. I una tercera reflexió respecte al tema de la llei és que tot això, molt bé, el Josep Maria Ganyet ens explicava les caixes de fotografies que poden passar de 120 anys enrere i han arribat de calaix a calaix i ara tenim uns calaixos digitals determinats. Molt bé, qui té la clau d'aquest calaix? És a dir, s'esborra, no s'esborra, però com els hereus poden tenir aquestes caixes digitals i fer-ne l'ús que creguin que n'hagin de fer? Com ha pogut fer la teva cosina que ha recollit unes caixes materials? Per tant, són aspectes que, si bé podem posar-ho d'això, és... crec que la pròpia ordenació, que tot i que anem tard, hauria de preveure algun d'aquests aspectes per acabar-la de completar. Gràcies. Sí, jo, si em permets, començaria per la primera qüestió que has plantejat. Parlaves de l'oportunitat de regular. Quan regules tard, doncs, coneixes més la realitat, no? Quan estava al Parlament i teníem visites de, a vegades amb universitaris, a vegades amb alumnes de més joves, però bé, en definitiva explicàvem què vol dir fer una llei i tot això. Jo sempre els posava un exemple, que és l'exemple de la cuina. Tu pots anar al McDonald's i fotre't allò que donen allà, que... Vaja, francament, no? Això és una llei mal feta. En canvi, si tu vas a l'opció de l'slow food, aliment natural, cuinat com toca, menjat amb assaborint, doncs, arrelat a la terra... És a dir, una llei és això. Una llei s'ha de fer, ben feta, té el seu temps, és a dir, una llei no es pot fer en 15 dies, s'ha de fer... Hi ha excepcions, clar. Però, d'alguna manera, una llei requereix aquest procés doncs, de maduració, una mica comparant-ho amb el tema del menjar, i no voldria semblar frívol en cap cas. Però és això, una mica la necessitat aquesta del pas a pas. Això ho he defensat sempre i penso que és així, no pot ser d'altra manera. El que intentava dir és que en aquests moments algú ha de començar a pensar que de la manera que canviaran totes les coses que estan canviant, que són moltes, ja algú ha de començar a preveure com s'hauran de fer aquestes lleis. És a dir, m'agafo l'exemple que posaves, dels calaixos i dels això. Un exemple recent. Jo, quan era més jove, vaig comprar l'Enciclopèdia Catalana. Cobrava poc, però vaig dir, hòstia, l'Enciclopèdia Catalana, fent pàtria i això quedarà pels meus fills. Està allà, No, ho guardo. Però està allà. Els meus fills, quan han de consultar l'Enciclopèdia Catalana, doncs, no? La Wikipèdia. Per contra, jo m'agrada molt la música i a més sóc dels que compro la música. No me la baixo, sinó que la compro. Me la baixo, però la pago. Per tant, jo tinc moltes cançons. Ara no els hi puc deixar als meus fills. Ara no els hi puc deixar. Doncs, davant aquesta contradicció, jo penso que hi ha moments en què
s'hauria d'actuar amb una certa, sobretot previsió, i d'altres moments, que potser la llei no és la fórmula, però sí doncs, amb una certa intervenció, perquè si no estem en desigualtat de condicions. L'exemple més recent, els taxis. Els taxis estan fent una vaga, ahir, per una qüestió de competència deslleial. Clar, ja ho veus la gràfica, no?, d'altres ciutats del món. Quant durarà això? Doncs algú s'està plantejant seriosament, ja no la llei, sinó com serà el transport a Barcelona. Ara estem molt preocupats per la contaminació, com ha de ser, però estem plantejant altres escenaris possibles en 10 anys, és que en 10 anys, i 10 anys és no res, no? Doncs una mica és això, la meva reflexió pretenia ser això, és a dir, que penso que en els moments que vivim s'afegeix a la responsabilitat de l'slow food de fer les lleis ben fetes, pas a pas, quan toca, com toca, diàleg, negociació, consens, sempre. A més, hi ha un factor que és nou, que és mirar 10 anys allà, perquè si no, no donarà resposta a coses que et petaran els morros, no? I que, en aquest sentit, penso que va per aquí. La necessitat de fer les lleis ben fetes i slow food, per mi, és fonamental. Permeteu, has tocat diversos temes, m'interessa molt aquest de dir, som a dins i no ens n'adonem, no entenem el que està passant. Jo crec que això no ens hem de culpabilitzar més del compte, no ens fustiguem. Ningú que ha estat a dins una gran revolució, en un moment de gran canvi, se n'ha adonat de les seves conseqüències. Quan fa 70.000 anys van començar a posar jous a les bèsties i a llaurar, ningú se n'adonava que domesticarien el blat i es crearien les ciutats. No es podia saber. O sigui, les conseqüències, no és que ara dius, és que estem en una revolució i no sabem quines conseqüències tindrà. És que mai ningú que hagi estat al mig d'una revolució en una època de grans canvis n'ha sabut mai les conseqüències. Això serveix per tots els moments de la història. Després, el tema dels calaixos digitals, hi ha un altre programa que no l'he volgut tocar, que es donaria també per una sessió i no sé si per una llei, que és la durabilitat i l'accessibilitat de les dades. Prova d'accedir a fotos que tu tinguis guardades en un CD de fa 10 anys. Segurament aquest ordinador ja no té CD, aquest tampoc, aquell tampoc. Ja ens costaria trobar el reproductor. Després, que estigui en bon estat. La vida del CD és d'uns 30 anys. Si tu has guardat fotos d'aquí 30 anys, segurament tindràs dificultat, suposant que tinguis la tecnologia. Quan als meus rebesnets els arriben les meves fotos, no sé com els arribaran. Estaran al núvol, tindran la tecnologia, s'hauran perdut ja, hi haurà hagut una tormenta solar que s'haurà carregat tots els sistemes d'emmagatzemament electromagnètic que tenim aquí. Quan Hollywood fa una pel·lícula, que són totes en digital, tret del Tarantino i d'algú que encara escull rodar amb cel·luloide, una de les còpies de seguretat que fa és amb cel·luloide. O sigui, per cel·luloide almenys sabem que dura més de 100 anys, que ens han arribat els primers cel·luloides. I després un altre tema que has tocat molt interessant és el dir, aquestes plataformes, nosaltres podem legislar, però les plataformes també s'hi han de vindre, han de col·laborar. I aquí tenim un problema, però no un problema que Twitter, Facebook ens deixi fer més o s'avingui a la nostra legislació. No, és un problema que aquestes plataformes actuen com a estats. O sigui, el poder de qui no res no serà Catalunya contra el poder d'Espanya, si ens deixen o no ens deixen. És que Facebook no ens deixa fer això. I Facebook, si us hi fixeu en la història recent, és capaç de, entre cometes, totes les que vulgueu, de posar un president als Estats Units. I si Facebook, amb els seus 2.000 milions d'usuaris, en el seu moment, com ja s'ha apuntat en Mark Zuckerberg, decideix de presentar-se de candidat als Estats Units, algú té algun dubte de qui seria el proper president? No. Per tant, sí que és molt interessant també aquest aspecte. O sigui, les plataformes o les empreses que es comporten de facto com a estats. I un apunt sobre el McDonald's. Jo vaig fer un projecte per McDonald's i el primer que em van dir, no, aquí no som un restaurant, perquè ells es diuen restaurants a si mateixos, no som restaurants de fast food, som fast service i slow food. O sigui, el tempo, el temps de menjar, el decideixes tu, diu, no et traiem d'aquí, vull dir, no et farem marxar, tu menja-te'l tant a poc com vulguis. I dius, cony, sí, no tinc arguments contra això. Hola, bon dia. Jo sóc Maria Mercè Mas, vinc del Departament de Territori i Sostenibilitat i estic al Servei d'Organització. Jo, en relació a les vostres ponències, voldria tornar a l'origen del que són les voluntats digitals i anar a la identitat digital. Em sembla molt interessant que puguem decidir què passarà amb allò que nosaltres hem posat a les xarxes i que estarà després de que hi fóssim nosaltres, però penso que també és molt important com definim la nostra identitat.
podem decidir com és la nostra identitat. El que passarà més endavant no ho sabem, vosaltres ho heu dit, no? No ho podem decidir? En tot cas, som nosaltres qui pengem la informació, a banda d'aquella que puguin penjar els altres sense el nostre consentiment o sense conèixer-ho, això és cert, però en aquella que nosaltres posem i que defineix el que seria la nostra identitat, el que ens agradaria a nosaltres que veiéssim de nosaltres mateixos, jo penso que hi ha una tasca molt important a fer en relació al que són les dades personals i la protecció de les dades personals. I és una pena que no puguem incidir en un, no només en el que passa quan ja està el nostre llegat, sinó en la protecció de les dades inicialment. Val? Jo no sé, suposo que no és possible en aquests moments, però sí que potser val la pena, encara que no sigui amb una llei, reflexionar com hauria de fer-se això, com hauríem de treballar aquella informació i aquelles dades que nosaltres pengem perquè volem i com això llavors al llarg del temps va canviant dintre de les xarxes i acaben les nostres voluntats. No? Només això. Gràcies. Sí, no, jo només un matís, és a dir, podem decidir la nostra identitat digital i a més poden decidir per nosaltres. Poso un exemple. La setmana passada m'envia un missatge una amiga que em diu, mira't la Wikipedia, el teu entrada a la Wikipedia. Miro, Ernest Benach, polític o espanyol? Hòstia, pues ni polític ni espanyol ara mateix, saps? I llavors vaig parlar molt de la Wikipedia i li vaig dir, mira què passa, ja ho arreglo, ja ho arreglant, no? Però vull dir que d'alguna manera, clar, jo no hagués mirat la meva Wikipedia per a res, però jo hagués quedat allà, i la meva identitat digital en aquests moments també la conforma això. És un exemple tonto, puntual, però com això n'hi ha moltíssims, no? És a dir, la identitat digital, la diferència que té amb l'altra, amb la identitat que tenim tots plegats, que ens ve pel carnet d'identitat, la fas i te la fan, les dues coses. I aquest te la fan, bé, pot tenir moltes lectures, molts prismes, és complexa, no? Per tant, en aquest sentit, atenció, no és només el que tu fas, sinó el que et fan, eh? I cada vegada això té més pes, ja no només en persones més o menys conegudes, rellevants al món de la societat, sinó també a nivell de l'escola, eh? Sí. Només molt breument, jo crec que també hi ha una manera de plantejar-ho proactiva, i és reforçar la idea tant en l'àmbit educatiu, els mitjans, la família, etcètera, etcètera, que d'alguna manera una de les nostres singularitats com a espècie, a banda de l'empatia i la sociofília, és la nostra fascinació per les històries. Som una espècie que s'explica històries i que ho fem probablement des que estàvem allà al voltant del foc cruspint-nos alguna cosa, i que potser el que es pot plantejar en un sentit positiu i proactiu és el valor, l'interès que té que les persones puguin fins a cert punt escriure o explicar la seva història, i el privilegi que suposa, i ho dic sempre als meus alumnes, no sé si em fan gaire cas, el privilegi que suposa, per exemple, així com en Josep Maria s'ha trobat una foto de la seva rebesàvia, ara imagina't que s'hagués trobat unes anotacions de la seva rebesàvia, si és que en aquells moments, tenint en compte quin és el ritme d'alfabetització al sud d'Europa, la seva rebesàvia sabia escriure o no. Però jo crec que tot allò que contribueixi a ser capaços de gestionar fins a cert punt i d'explicar la història de la nostra vida, perquè en definitiva, és a dir, fins i tot l'infant que és assassinat immediatament que arriba a Auschwitz i per tant té una vida terriblement curta, d'alguna manera forma part també de la nostra història. I jo crec que aquest és seria una manera més positiva, més que reuniria, que no ens faria tenir aquesta visió tan fragmentada d'una foto per aquí i un post per allà. És a dir, d'alguna manera, una de les satisfaccions que podem potser tenir en les darreres etapes de la nostra vida és la d'haver fet, petita o gran, la nostra història. Sí, i afegim això de les dades, que és molt important, i amb això també estem legislant, i s'ha de legislar més, la protecció de dades, és molt important, però jo crec que aquí estem a no res de canviar de percepció, i m'explicaré. Sí, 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 i m'explicaré.
Jo crec que passarem d'una protecció a ultrança de les nostres dades a una cessió voluntària de les dades. És a dir, el doctor Baselga deia fa 2 anys a Davos que la cura del càncer no vindria, o vindria dels fàrmacs, però que vindria gràcies al Big Data, o sigui, a l'agregat de molts casos. I a vegades dades estadístiques que no tenen res a veure, patrons de consum, maneres de viure de diferents llocs del món, i això ens podria accelerar la cura del càncer. Jo crec que passarem a una sessió voluntària, jo estaria encantat de cedir les meves dades, sempre que no se'n fes un mal ús, de la mateixa manera que de tant en tant cedeixo la meva sang, que tampoc sé a qui va, i també és un benefici per tots. No? Llavors jo crec que estem a poc de que entre tots fem aquest clic, i potser és una cosa generacional, potser nosaltres no hi arribarem, però potser els nostres fills sí, de dir, escolta, si puc cedir les meves dades per un bé comú, i potser per fer aquests processos de gestió, de que se'm gestioni millor uns pressupostos, una cosa tan mundana com això, uns pressupostos, o per prendre decisions ètiques en segons quins moments, doncs jo estaria encantat de cedir-les. Un tema interessantíssim i que provocaria un gran debat. Sí, no. El deixem aquí acotat. Sí, sí. I si els sembla farem una última intervenció i tancarem aquesta primera taula. Bé, gràcies. Soc Xavier Puigdellers, soc advocat i sempre he estat molt interessat per la defensa dels drets dels infants, precisament. Jo també, una mica per la imatge d'aquí, semblava que era les voluntats digitals, més aviat eren les últimes voluntats digitals i els ninxos, i estava sentat al costat dels notaris, per tant, anava per aquí la cosa. Però el debat ha estat molt ric i molt interessant. Aleshores, realment, això de la infància és un problema. És una situació molt real per la situació d'elles i el canvi. Aquí tothom ha explicat anècdotes, jo també puc explicar l'anècdota meva, però hi ha una mica més grans, fins i tot, no? Ja parlo de nets. I llavors una neta meva l'altre dia, encara no té 2 anys, em va agafar, li vas donar el telèfon i d'una rapidesa terrible m'ho va canviar absolutament tot, no? I dic, ara, però què has fet? Com t'ho has fet? I estava la mar de satisfeta, la nena. Però evidentment no es va poder retornar, jo he sigut incapaç de tornar-ho, no sé com tinc les icones, una aquí, una altra allà, totes canviades, no? Funciona la parella, això sí, no? Però clar, domina més ella que jo, ja, no? I el problema està aquí, i jo crec que difícilment podrem nosaltres ensenyar una cosa que no sabem. I aquests nens, diuen els entesos, que els de 7 nens que avui estan a l'escola estudiant, perdó, de 10 nens que avui estan a l'escola estudiant, 7 treballaran en feines que avui encara no existeixen. Per tant, és molt difícil preparar aquest futur per ells i per nosaltres. Jo no sé si és una qüestió legal o és una qüestió del primer punt del senyor Benach, no? La idea, la ideologia, la política, cap a on hem d'anar i, evidentment, l'educació. Vull dir, quins valors podem transmetre perquè la cosa funcioni bé i en dignitat. Clar, la qüestió legal, segurament el pediatre que he sentit per darrere i el congrés d'això que poder hauríem d'anar-hi tots, un dels problemes que deuen de tenir ells precisament és el consentiment dels infants en el tractament de malalties. La legislació ha canviat. Els infants poden participar, poden parlar i poden decidir. Per tant, clar, com podem legislar si els nens poden tenir en un moment determinat un mòbil, si quan van al metge els diuen no opera'm o no m'operis? On està? I més que una qüestió legal, és una qüestió d'educació, de pedagogia, d'entendre, per tant, de valors. Jo no conec absolutament res de la tècnica, coneix més la meva neta. Però la pregunta per mi estaria, tot aquest sistema de funcionament tan tècnic, podria haver-hi alguns mitjans que evitessin totes aquestes dades que sabem que poden fer mal en una edat determinada, en una personalitat determinada, no li acceptin? Igual que estan aquells aparells en les ampolles salva nens per no poder-la obrir, i que quan me la donen a mi, jo sóc incapaç d'obrir-la, però està perquè els nens no puguin obrir. Podria haver algun sistema així automàtic i que, per tant, salvaria moltes qüestions. No? La resposta és no. T'ho creu. No hi és o no pot ser? No, no hi és i no pot ser. Ah,
Porque abans, fa només 5 anys, quan fèiem una xerrada a pares o venien autoritats o els Mossos, deien, escolta, poseu l'ordinador que els nois accedeixen a internet a casa en lloc visible. No, internet és el mòbil, és a tot arreu. Si no la fa servir a casa, la pots fer servir a la biblioteca, la pots fer servir amb els amics. I és més, ja us he avançat abans, això desapareixerà. Sí, però perdó que interrompeixi. Sí. No. Però de vegades penso que pot haver-hi el sistema traïdor. Tots ens han passat, que ens truquen, escolti'm, vostè li faré una propaganda de no sé què. Quina edat té? Com es diu? No. Escolti'm, no pregunti tantes coses. I vol informar, informi. Seria aquestes dades que estan, per què han d'estar les dades si vostè em pot oferir el servei sense les meves dades? No, està clar que hi ha tot un tema legal i d'ús de les dades, però amb el tema, la referència, o sigui, pel que fa als usos personals, o sigui, de com el meu jo digital interacciona amb el meu jo físic, això depèn de mi. Jo sempre explico que, i és la part més difícil, podem posar tallafocs, pots prohibir l'accés al mòbil, pots posar un tallafoc al router de casa, pots posar l'ordinador protegit que només s'engegui unes hores amb unes altres. Al final, el tallafoc més segur és el que tens aquí. Sí. I quan vostè diu, jo no entenc un borrall de tecnologia, en sap més... No, però vostè sap de valors. I vostè sap que el que està bé en el seu entorn, aquí, en aquesta sala, en el seu entorn físic, però també està bé en una societat líquida, els valors ja no estan tan clars. No, però són... És el problema. Però són més necessaris que mai. Sí, varien, i són més necessaris que mai. I aquí és el que jo apuntava abans. Tot el que sigui, ja parlant de professions de futur, professions o camps on els valors... la capacitat, el pensament crític, la capacitat de decisió, l'empatia, tot això ho necessitarem més que mai, perquè és que la resta la faran les màquines i la faran millor. Conduir ho farà una màquina. Ara, què passa quan una màquina ha de decidir si atropella algú que està passant per un pas de peatons o salva la nostra vida? Això és més complicat. Però aquestes barreres tecnològiques d'entrada no hi són. O sigui, la tecnologia cada cop és més permeable perquè cada cop és més invisible. O sigui, el fet que tinguem xarxes a tot arreu que ens hi podem connectar amb qualsevol aparell, si no és un mòbil, si no una tablet, si no un ordinador, si no una PlayStation, fa que el control no només sigui impossible, sinó que sigui contraproduent. Per tant, vol dir que hem de treballar molt la qüestió educativa, de formació, de valors... Aquesta resposta, com ho dic? Perquè tot està a l'educació. Em sembla perfecte. Sí. Absolutament d'acord. I en tot cas descobrir quins són els nous valors que la nova societat ens planteja i quines són les habilitats que hem de tenir, no? Per exemple, un exemple molt ràpid i molt curt, l'agilitat a l'hora de prendre decisions, a l'hora d'executar propostes, és una cosa que dius, està bé, sí, l'agilitat és necessària, però no hi posem, l'agilitat serà indispensable en el futur, i si no estem preparats per ser àgils no estarem responent el que ens demana, d'alguna manera, la nostra vida quotidiana, gairebé, no? Per exemple, això és un... Doncs com aquest, hi ha molts canvis de paradigma. Saber descobrir quins són aquests canvis de paradigma i saber-los transportar a l'escola perquè arribin, i a la família, perquè arribin a les noves generacions, és fonamental. I també, tornant a l'anècdota personal, que ens podem reconèixer tots. Quan nosaltres érem, quan tots els d'aquí érem petits, a casa, la tecnologia més desenvolupada que hi havia era una tele, una ràdio, una màquina d'escriure i un telèfon. Això era el màxim de tecnologia que teníem a casa. I alguns la tele encara va arribar més tard que la ràdio. Ara, i nosaltres hem arribat a veure això. Hem arribat a veure un ordinador que és més potent que tots els ordinadors de la NASA combinats de l'any 69 quan vam arribar a la Lluna. I això ho portem a la butxaca. Clar, els que han nascut amb això, el que veuran, no ho sabem. És impossible. Ens equivocarem. No sabem què faran. Nosaltres vam haver d'aprendre a utilitzar coses, a desaprendre unes altres, però el que ens servia també per no veure massa hores de tele o no fer un consum exagerat de mitjans, en aquell moment també serveix ara, també com a valors. La part instrumental l'hem hagut d'aprendre, segur. I passarà el mateix ara. Però a mi quan van fer prediccions és impossible que arribarem a veure. Els nostres fills, els nostres nets, no ho sabem. Molt bé. Si els sembla, el debat ha estat tan interessant com era de preveure. El nostre agraïment al senyor Benach, al senyor Puey i al senyor Ganyet per aquest començament amb aquest nivell tan elevat. A continuació farem una pausa abans de la segona taula rodona que moderarà el senyor Miquel Peguera, professor de Dret Mercantil de la UOC, i on intervindran el senyor Agustí Cerrillo, catedràtic de Dret Administratiu de la UOC, el senyor Uller, degà del Col·legi de Notaris, i el senyor Albert Ruda,
professor i degà, professor de dret civil a la Universitat de Girona. Fem ara una pausa, els demanaria si podem que sigui de no més enllà d'uns 20 minuts, d'acord? Gràcies a tothom. Gràcies.